Som a Riudellots de la Selva. Guaiteu quin cartell més maco, eh? Riudellots comunica. És mala pata, tu, ja tornarem a trucar. L'Ajuntament. Han posat unes escultures aquí al jardí de l'Ajuntament. Una bombona de botana d'aquestes grosses, un penjador. Ara, la que és maca, és aquesta. Aquí sí que s'hi van trencar el cap una estona. Hi ha molta maldat en este món. Hem vingut a veure una rotonda. Me parece estupendo. Ah, meravellós el món de les rotondes. Una rotonda es fa on abans hi havia un crucer dels antics, ficaven una rotonda perquè la gent circulés més bé. És molt sabiondo, aquest home. Sí que ho és. Però n'hem fet tantes a Catalunya que fins i tot s'han fet rotondes on no hi havia crucer. Guaita, això. ¿Cree usted en la existencia de extraterrestres? Aquesta rotonda que han posat aquí a l'entrada... Ara, de moment, només té entrada i sortida. Venen de recte de Cassà Sí? fins a Vilobí i és recte, no té cap sortida. Està bé. Que estàvem llegint el pronto una mica. Bueno, aquí amb els nanos i passar l'estona. ¡Ay, nos han pillado! Travesseu la rotonda. Primera sortida. Sí, esclar, si és que només es pot travessar. O la travessem o ens fotem a donar voltes. Yo le animo a que lo haga. La rotonda aquesta, quina sortida tenia prevista agafar ara? Sois mala gente. Recte. El lugar, amiga, ¿cómo te llamas? Vol donar una volta i provar d'agafar una altra sortida? Sí. Provi-ho, ja veurà, doni una volta i a veure si troba una altra sortida. No m'enganyeu, que tinc molta gana, eh? No pateixi. Pues, pobre senyora. Guaita. No hi ha sortida. Jo no l'he vista. Cap més. Bueno, doncs segueixi de recte. Bon dia. Hasta luego, Luca. Estem a 150 metres de la rotonda i no podem anar fent rotondes així, perquè farem parabenets a la gent. Guaita aquí al costat. Un cotxe abandonat. Això és d'un tio que va començar a donar voltes a la rotonda, diu, no me'n surto, no sé per on s'ha de sortir, deixo el cotxe aquí i foto el camp. Guaita. No ho hem portat nosaltres, no és A13. Estava aquí dit, gent tot de llibres abandonats. El examen para obtener el permiso de conducir. Qué bueno, ¿eh? Hasta s'ho va comprar perquè diu, aviam si surt a la rotonda aquesta de Riudellots, a compte surt i no... En fi. Me poso segur. La moral d'un país queda afectada per coses d'aquestes, no? Segur. Ole tu! Ole tu!